Som un festival en el sentit que volem mantindre el suport del públic perquè en una ciutat mitjana com Alcoi, en la nostra trajectòria històrica com a centre d'exhibició i producció i d'iniciatives culturals contínues i variades, el públic és un factor tan important o més que qualsevol altre. Per això enguany hem fet una tancadeta d'ull al públic, hem buscat algun espectacle que sabem que interessa i molt, hem portat alguna cosa de grans capitals, podríem dir-ho així, o d'èxits de temporada, per dir-ho d'una altra manera, de les gires de les productores més grans de l'Estat, i ho oferim en un teatre que ho permet, com és el Calderón. I des de l'Ajuntament d'Alcoi estem per la llavor de continuar treballant al costat de tot l'àmbit que es dedica al món de l'escena, des dels programadors, des dels artistes, els directors de teatre, els que fan l'atretxo, els que fan la part escènica. En definitiva, jo crec que des de l'Ajuntament d'Alcoi estem contribuint de manera notable a la possibilitat d'aquest escenari econòmic que genera la cultura. Aquesta dinàmica i aquesta mostra de teatre no es podria fer sense el recolzament de les institucions. Així, al meu costat tinc el diputat de Cultura, Juan Bautista Rosselló, estàs a casa i estem molt contents de que la Diputació estigui al costat nostre. Estem molt contents de tantes qüestions perquè també ens ajuda a aquest ventall de la difusió, aquestes possibilitats que la Diputació de Cultura ens ofereix per a difondre també aquesta mostra de teatre, que és la mostra de tots, i que pense jo que en la col·laboració de totes les institucions és com es poden tirar endavant aquests projectes. La cultura és un espai imprescindible en la vida dels ciutadans. En ese sentido, pues la Universidad de Alicante no puede hacer otra cosa que apoyar en la medida de sus posibilidades cualquier iniciativa que vaya en esa dirección. Por nuestra parte, con ello pues cumplimos uno de los objetivos fundamentales que tiene el Vicerrectorado de Cultura y Política Lingüística, que es precisamente el no solamente producir, hacer lo posible por la producción, sino también por el consumo y la difusión de la cultura. Cal dir que el campus d'Alcoi sempre està al costat de l'Ajuntament, recolzant aquest tipus d'iniciatives, que per a nosaltres és molt important, qualsevol iniciativa de tipus cultural que li doni dinamisme a la ciutat, als nostres alumnes. És un plaer per a mi, com a diputat de Cultura, estar ací i dir que estem molt satisfets de col·laborar en un esdeveniment cultural dels més importants que celebren a la nostra província. 23 anys de la mostra de teatre d'Alcoi demostra la solidesa i la importància que ha anat guanyant any darrere any la mostra de teatre d'Alcoi, que a nivell, podríem dir, de les arts escèniques, estic d'acord en que en aquest moment les administracions han d'estar més que mai al costat de mostres com aquesta, que junt amb altres que també celebren, com pugui ser la mostra de teatre d'autor contemporani Alacant o la mostra de teatre amateur de la ciutat d'Alacant, són de les poques manifestacions d'arts escèniques potents que tenim en la nostra terra. I, evidentment, des de la Diputació Provincial d'Alacant, la nostra col·laboració econòmica en aquest cas, el nostre patrocini, però també la meva presència ací per a recolzar una mostra tan important com aquesta i felicitar a l'Ajuntament d'Alcoi, el seu alcalde, el seu regidor de Cultura i el director de la mostra per haver sabut impulsar un any més una mostra que té un contingut i una qualitat especial i al mateix temps també dir que també em pareix molt bé que celebren el mes de maig, perquè jo crec que el mes de maig segurament plourà menys que el mes de novembre. Però crec que és un cert que una mostra que tan intensa com aquesta en 4 dies, la veritat és que és un esforç molt important. I al mateix temps també dir que en aquest tipus d'esdeveniments, ara més que mai també, n'hi ha que valorar el recolzament de totes les institucions. És a dir, aquesta és una mostra en la que col·labora el Ministeri de Cultura a través de l'INAEM, la Generalitat Valenciana, la Diputació Provincial d'Alacant, les dues universitats, la que està present en Alcoi i la d'Alacant, i per supost l'Ajuntament d'Alcoi, que és l'organitzador de l'event. Però evidentment jo crec que en aquest moment és important que totes les administracions en aquelles manifestacions més importants a nivell cultural que estiguem totes de la mà
i que els recolzem al màxim perquè tinguin una llarga permanència i es puguin seguir consolidant com aquesta mostra de teatre d'Alcoi. També dir que el premi guany un canvi important en aquest premi i la veritat em sembla molt bé que guany s'hagi especialment recolzat el que és la producció, que també és un dels temes que en aquest moment en la que està caent és les que més mengua està, no?, la producció teatral. Una mostra que permet a la nostra ciutat ser la capital al País Valencià del teatre, ser una ciutat que aposta molt clarament per la cultura com a motor econòmic, però també com a motor social. Qualsevol societat que no aposta per la seva cultura és una ciutat que no aposta pel seu futur, i en Alcoi apostem, i molt clarament, pel nostre futur. Una mostra important perquè, per un costat, recuperem la mostra tal com ha funcionat sempre, en tot el seu potencial i en tota la seva capacitat creativa, i també en un any especial en què estem celebrant el 30 aniversari del centre cultural, centre que amb el seu dinamisme, amb la seva capacitat creativa, va ser capaç de situar a la nostra ciutat al centre de l'activitat cultural. També una mostra i un any en el que recuperem algo tan important com és el Premi de Teatre Ciutat d'Alcoi, que enguany tornarà a celebrar-se i que demostra una vegada més aquesta aposta de l'Ajuntament d'Alcoi per la nostra cultura, que també es veu reflectida, com deia Miquel Santamaria, en aquesta coproducció que anem a presentar per inaugurar la mostra de teatre Homenatge a Te dins dels actes de celebració de commemoració de l'Ovidi, però que mostra clarament quina és l'aposta de la ciutat d'Alcoi i com volem no només ser el centre del País Valencià, del teatre valencià, sinó que també volem aportar a través de produccions pròpies al món teatral valencià, i aquest és un clar exemple.